aquell d'Arenys de Munt, que va fer aquells gegants per dir per Tremp. Sí, no? Què? Tota la concentració. Sí, jo l'any passat tenia un venir-hi. Aquells vostres ja són fora, que ja ronden, no? Que això no sé vosaltres, ja. Els que anaven aquí davant també els has fet, no? Però que el de l'any passat, que fa no recordo, Van ser els primers. Sí. Van pagar la novetada, aquesta pobra gent. Aquells eren per Tremp, oi? Aquells eren molt mal. Ella està repetint diverses vegades. Ja passa l'altre. Ens entendim molt professional. Abans de poder reformar una mica s'ha dit ben ata. Era una bona colla. El diari portava que tenia que veure amb 40, no? No, ja hem fallat. A cap desconcentració. Sí, doncs ens has trobat, eh? Què hi era? Doncs a l'hora de fer les concentracions, com que més aviat... Continua la rua que estem veient en aquests moments passa per la cruïlla carrer del Sant Pere i en Sant Claver. Una rua aquest any multitudinària. 48 són els gegants que desfilen per la nostra ciutat en aquesta típica, la Patum folclòrica ja de Calella. Aquí tenim el català i en la catalana, no podien mancar tampoc. Com veiem sempre tots els gegants acompanyats de les seves comparses. Hasta un dimoni que toca el bombo, eh? Un benalí. Què vol dir benalí? Pastor. Aquest és molt maco, eh? La cara molt ben pintada, eh? Ara aquest també és molt maco. Pelusso. No fer-ho te'l treuen aquesta Els narcisos li han donat. Barbaria. Aquells que són tots de drap, que va voltant i amb la mà... Uns gegants molt originals aquests que veiem en aquests moments. Tots de drap. De drap i de llana. Que roba, això. Arribada de la Patum en el lloc on quedaran exposats durant tota la tarda. Moments en els que... Són aquests moments, dèiem, en els que les comparses es desmadren tocant totalment. Arriba el moment d'acabar i és quan ells fan tota la xerinola. Quasi no podien parlar.
trobada de gegants són els geganters i la ciutat d'Olot, a la qual aquesta tarda se li oferirà un homenatge dins de l'entoldat de Calella, de la nostra fira. Continuen i continuen pas com els podran posar tots aquí dintre. Gegants i comparses, comparses i gegants. És això un continuar i no acabar. Una parella d'avis molt simpàtica la que arriba en aquests moments davant de l'embalat. Hola, guapa. En una pila de monjos. Aquests aquí davant són iguals. La musical li poses l'arma. Aquest també. Sí, no, tots van saber. Aquell que ve d'allà darrere també és un monjo. El cabell a darrere amb el monyo, tots iguals. Continuen, sembla que ens repetim, però és impressionant la quantitat de gegants que hem portat aquest any a Calella. És perillós aquest amb l'espasa. Cuidado que ens punxa, Amadeu. Aquest és l'últim. Terrer gegant. Aquí els tenim tots ja.